Pere... Ja sé què van fer. Ho van fer encara. No, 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 mira. Van cremar sa nostra roba. Després de fer-ho. Sebastià, tu i jo no vam fer res, tret de que van cremar sa nostra roba, però és que no sé per què punyotes la van cremar. Ah, jo sí. Varen fer un ritual maia de purificació. Varen cremar sa roba i varen amagar davall el llit, com ells. Tu sabies per què havien cremat sa roba? No me'n recordava, però sí, un ritual. Clar, i per això tu i jo vam dormir abraçats. O sigui que tu i jo no, res. No, res. Però i ses carícies? Sebastià, dormies a sabata d'ana Joana. Que... Ah, clar. Idò, tu i jo no som... No, tu i jo... Res. Idò, però, amics... Sí, amics, sí. Amics. Pere, saps qui? No és el que sembla, eh?